El dret no és una simple suma de normes jurídiques, sinó un conjunt de normes ordenades per unes regles determinades. Les normes jurídiques existents en un determinat estat no es troben aïllades, sinó que s'interrelacionen l'unes amb les altres formant un sistema o conjunt ordenat i sistemàtic anomenat ordenament jurídic. L'ordenament jurídic espanyol està encapçalat per la Constitució, que és la norma que regula la producció de les altres normes jurídiques positives, que han de ser elaborades segons les seves prescripcions. Serveix de paràmetre de validesa de la resta de l'ordenament jurídic i de criteri interpretatiu de la resta de les normes jurídiques. L'ordenament jurídic espanyol té les característiques següents. Unitat. L'ordenament jurídic és el conjunt de normes i relacions que situa cadascun dels seus elements en una determinada posició dins l'estructura, de manera que possibilita les transformacions internes mantenint la unitat estructural. Coherència. L'ordenament jurídic es dota d'unes regles per resoldre contradiccions normatives. Plenitud. L'ordenament jurídic ha de ser complet. Sempre hi ha d'haver una norma aplicable per a cada supòsit de fet. L'ordenament jurídic ha de preveure aquelles regles que pretenen resoldre les llacunes normatives. Dinamisme. Les normes jurídiques no són immutables. Per això, l'ordenament jurídic ha de preveure els mecanismes necessaris tant per la modificació de normes, la reforma, la derogació i la modificació, com per permetre adaptar el contingut de les normes sense alterar-ne els enunciats, la interpretació i la mutació. Pluralitat. Les expressions normatives són el reflex d'una pluralitat de centres de producció jurídica, que ha de tenir en compte l'estat de les autonomies com a organització territorial de l'estat espanyol i la seva presència a la Unió Europea. Les regles de relació entre normes i entre ordenaments. Amb aquesta expressió es vol respondre a la pregunta de com es relacionen les diferents normes existents en un mateix ordenament jurídic i com se solucionen els conflictes i les col·lisions que hi pugui haver entre elles, per determinar quina és la norma vàlida i aplicable en cada moment concret. Per això, s'ha de tenir presents els principis següents. Principi de jerarquia. D'acord amb aquest principi, les normes que componen l'ordenament jurídic espanyol s'ordenen d'acord amb una estructura jeràrquica piramidal, que ve determinada pel rang que s'atorga a cadascuna d'elles. El rang jeràrquic és la posició que cada norma ocupa dins l'ordenament jurídic. D'acord amb aquest principi, la norma de rang superior preval en la seva aplicació sobre la de rang inferior. Així, la Constitució espanyola és la norma suprema i es situa a la part més alta de l'ordenament jurídic i està subordinada la llei i el reglament. Principi de temporalitat. La norma posterior en el temps deroga l'antiga. Les normes tenen vocació de ser indefinides, però s'han d'adaptar a la realitat que pretén regular. Per això, ha de poder ser reformada. Aquest és un principi que només pot ser aplicable entre normes del mateix rang i comporta la derogació de les normes. La derogació pot ser expressa, quan la norma diu exactament aquelles normes que estan modificant, o tàcita, quan de la nova norma es desprèn l'existència d'una contradicció amb l'antiga. Principi d'especialitat. S'estableix una preferència en l'aplicació d'aquella normativa especial i concreta sobre la general i abstracta. I per últim, principi de competència. Perquè una norma sigui vàlida dins l'ordenament jurídic ha d'haver estat aprovada per l'òrgan competent i d'acord amb el procediment establert en una norma de rang superior. Un ordenament jurídic és un sistema tancat que pot estar format per diverses subestructures. Les seves relacions estan regides pel principi de competència entre ordenaments. Aquest principi permet determinar quina és la norma aplicable a un determinat supòsit en funció de quin òrgan tingui atribuïda la competència per la regulació d'una determinada matèria, sigui l'Estat o la comunitat autònoma. Per solucionar-ho, es tenen en compte dues regles previstes a l'article 149.3 de la Constitució espanyola, que són la clàusula de supletorietat del dret estatal, és a dir, en el cas que una comunitat autònoma no faci ús de les seves competències normatives, s'ha d'aplicar supletòriament el dret estatal perquè no es produeixen llacunes normatives. I la clàusula de prevalença.
D'acord amb aquesta regla, les normes estatals prevalen sobre les de les comunitats autònomes en cas de conflicte, si aquestes darreres no tenen atribuïda la competència exclusiva sobre aquella determinada matèria. Les fonts. Hem de dir que el dret administratiu constitueix un ordenament jurídic i que l'ordenament jurídico-administratiu és la part de l'ordenament jurídic general que afecta l'administració pública o s'hi refereix. Per introduir-nos en el camp del dret administratiu, s'han d'estudiar les seves fonts, que són els mitjans d'establir les normes que els componen. Les fonts del dret administratiu són les mateixes, amb matisos, que les de la resta de branques del dret. Per això s'esmenta el Codi Civil, segons el qual les fonts del dret administratiu es divideixen en fonts directes, que poden ser primàries, com la Constitució, la llei i les disposicions normatives amb rang de llei i el reglament, o fonts directes subsidiàries, que serien el costum, els principis generals del dret. També tenim les fonts indirectes, que serien els tractats internacionals, la jurisprudència contenciosa administrativa del Tribunal Suprem o la doctrina científica. L'ordenament jurídic positiu s'estructura d'acord amb el principi de jerarquia normativa, que la Constitució recull a l'article 9.3 del títol preliminar. Cap norma no pot contradir les disposicions d'una norma de categoria superior. La jerarquia màxima correspon a la Constitució i és garantida pel control de constitucionalitat de les normes en rang de llei que fa el Tribunal Constitucional. Per sota de la Constitució es situen les lleis, com es veurà més endavant. Les lleis poden ser de diferents tipus, però de manera general podem avançar ara que totes les lleis són el producte d'òrgans representatius amb potestat legislativa, com ara les Corts Generals i les Assemblees Legislatives de les comunitats autònomes. El darrer graó de l'ordenament jurídic positiu l'ocupen els reglaments, la forma normativa més característica del dret administratiu. La Constitució espanyola és la norma suprema de tot l'ordenament jurídic, de la qual deriva la validesa de tota la resta de normes. És la norma jeràrquicament superior de l'ordenament jurídic espanyol perquè va ser elaborada pels representants polítics del poble en exercici de la seva sobirania. Com a norma suprema de l'ordenament jurídic, els poders públics que crea la Constitució, així com les normes que aquests aproven, queden subjectes a les disposicions de la matèria de la Constitució. El procediment d'aprovació de la Constitució és diferent del que s'utilitza per l'aprovació de les altres normes. És un procediment especial que en garanteix la supremacia i l'estabilitat, en la mesura que només pot ser reformada d'acord amb els procediments que preveu aquesta mateixa. Com a norma jurídica suprema, s'imposa a tots els poders públics i ciutadans. Gaudeix de força activa i passiva davant de totes les altres normes i atorga unitat a l'ordenament jurídic. D'aquesta manera, la Constitució gaudeix de legalitat formal suprema, perquè és immune davant de les altres normes, en tant que té un procediment especial de reforma, diferent de les altres normes, i material, atès que és la norma primària que determina les fonts del dret i assegura que totes les normes de l'ordenament jurídic han de ser conformes a la Constitució i interpretades d'acord amb aquesta, fet que està garantit mitjançant l'establiment d'un control de la constitucionalitat de les lleis que impedeix que cap norma pugui ser-hi contrària. Tanmateix, la Constitució va ser referendada el 6 de desembre de 1978 i des d'aquesta data no ha estat objecte de cap reforma de transcendència. Únicament en dues ocasions, l'any 1992, per permetre el sufragi passiu de les eleccions municipals als ciutadans comunitaris residents a Espanya, i l'any 2011, en què es va modificar l'article 135 arran de la crisi econòmica i en el context de les indicacions europees per tal de donar estabilitat pressupostària. La Constitució regula aquelles matèries que en context de la cultura jurídica i política del nostre entorn es consideren pròpies dels textos constitucionals. Tindríem els valors jurídics i els principis bàsics de l'ordre polític, com serien la llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme polític com a valors de l'estat social i democràtic de dret, el reconeixement i la garantia dels drets fonamentals i les llibertats públiques dels ciutadans, l'organització dels poders de l'Estat, l'organització territorial i la reforma constitucional. Atenent a aquest contingut, el text de la Constitució s'estructura en una part inicial o preàmbul
que té un caràcter solemne i reflecteix el fonament democràtic de la Constitució i els objectius polítics i socials que es proposa, i una part articulada, amb 169 articles, que s'agrupa en 11 títols, i per últim una part final, que conté 4 disposicions addicionals, 9 disposicions transitòries, una disposició derogatòria i una disposició final. Si hem d'estructurar la Constitució, tindríem en primer lloc el preàmbul, que hem dit que no té valor normatiu i és de caràcter interpretatiu, el títol preliminar, que conté els principis generals, que va de l'article 1 al 9, el títol primer, Drets i deures fonamentals, que va de l'article 10 a l'article 55 i conclou la part dogmàtica, que inclou el títol preliminar i el títol 1, el títol 2, de la corona, articles 56 a 65. Títol 3, les Corts Generals, del 66 al 96. Títol 4, govern i administració, de l'article 97 al 107. Títol 5è, relació entre govern i corts, articles 108 a 116. Títol 6è, poder judicial, articles 117 a 127. Títol 7è, economia i finances, articles 128 a 136. Títol 8è, organització territorial de l'Estat, articles 137 a 158. Títol 9è, el Tribunal Constitucional, articles 159 a 165. I per últim, títol 10è, reforma de la Constitució, articles 166 a 169. Aquests títols, del segon al 10è, formen la part orgànica. La llei és la disposició que elaboren amb aquest nom els òrgans dotats de potestat legislativa, les Corts Generals i Assemblees Legislatives de les comunitats autònomes, d'acord amb el procediment establert i que regula les matèries no reservades per la Constitució a altres fonts del dret. No hi ha cap àmbit material exclòs a la regulació per llei per part del poder legislatiu. Per contra, la Constitució sí que estableix la necessitat de determinades matèries només puguin ser regulades mitjançant una llei. És el que s'anomena reserva de llei a favor del poder legislatiu, que impedeix així que el govern pugui regular directament aquestes matèries. L'article 53.1 és el supòsit més clar de reserva de llei que estableix la Constitució en relació amb la regulació dels drets fonamentals. En virtut del principi de constitucionalitat, la llei ocupa una posició jeràrquicament inferior a la Constitució i, per tant, no pot ser contrària a les disposicions de la norma fonamental, però, en la mesura que està elaborada pels representants del poble, se li concedeix un rang superior al de la resta de normes aprovades per altres òrgans de l'Estat. El rang de llei que fa referència a la posició jeràrquica que ocupa en el sistema de fons li concedeix la força de llei, que pot ser activa, és a dir, pot modificar o derogar normes de rang inferior i normes anteriors de mateix rang, i passiva, que és immune a altres normes de rang inferior, que no poden modificar-la ni derogar-la. Per la seva banda, el valor de llei fa referència al tractament de l'acte normatiu en relació amb els procediments jurisdiccionals existents en l'ordenament jurídic per determinar-ne la validesa. Així, determina que la seva validesa és controlable mitjançant processos de constitucionalitat, que serien els recursos i la qüestió d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional. Pel que fa al procediment legislatiu ordinari, la llei ordinària és aquella que ha estat elaborada i aprovada per les Corts Generals mitjançant el procediment legislatiu comú. Dins d'aquest procediment es poden distingir 3 fases: la iniciativa, l'elaboració i l'aprovació. Segons l'article 87 de la Constitució, tenen iniciativa legislativa el Govern mitjançant la presentació d'un projecte de llei i el Congrés, el Senat, els parlaments autonòmics i els ciutadans mitjançant la iniciativa legislativa popular, tots ells a través de la presentació d'una proposició de llei. En la fase d'elaboració o tramitació de la llei, tenen lloc la presentació i defensa d'esmenes per part dels diputats en els diferents debats que es produeixen en la seu parlamentària. I es fa en 3 fases: ponència, comissió i ple. S'inicia al Congrés i posteriorment es transmet al Senat, que té la possibilitat de vetar o esmenar el text.
I per últim, tenim l'aprovació final de la llei, que correspon al Congrés mitjançant la majoria simple de vots a favor. Un cop aprovada la llei, es remet al president del Congrés perquè l'enviï al rei per la seva sanció i promulgació i perquè n'ordeni la publicació al butlletí oficial de l'Estat. A més de la llei ordinària, la Constitució preveu l'existència de diferents tipus o especialitats de llei en funció de quin sigui. El tràmit o procediment per aprovar-la, que podrien ser llei orgànica, de pressupostos, de comissió i de lectura única. Segons la matèria que han de regular, pot ser llei orgànica, de pressupostos, de transferència o delegació, d'harmonització i llei marc. I per últim, segons l'òrgan parlamentari que l'aprovi, que pot ser estatal o autonòmica. Amb caràcter especial, la Constitució estableix un tipus especial de llei per raó de la matèria que ha de regular la llei orgànica. D'acord amb l'article 81, són lleis orgàniques aquelles que afecten el desenvolupament dels drets fonamentals o les llibertats públiques, les que aprovin els estatuts d'autonomia i les que afecten altres matèries no enumerades expressament per l'article 81 però previstes al llarg de l'articulat de la Constitució. L'aprovació, modificació o derogació de les lleis orgàniques té un procediment diferent de l'ordinari i exigeix la majoria absoluta del Congrés, és a dir, la meitat més un dels seus membres, en una votació final del conjunt del projecte. Cal deixar clar que no hi ha cap relació de jerarquia entre la llei orgànica i la llei ordinària. Es tracta d'una relació que respon al principi de competència procedimental. Per a matèries reservades a la llei orgànica s'han d'utilitzar els processos de l'article 81.2 de la Constitució. Per tant, les relacions entre ambdues lleis es regeixen pel principi de competència i no de jerarquia. Pel que fa a les normes amb rang de llei, hem de dir que les Corts Generals exerceixen la potestat legislativa en exclusiva. Això no obstant, la Constitució atribueix al Govern la capacitat de dictar normes diferents dels reglaments, les quals es coneixen amb el mateix rang de llei, força i valor que les lleis. Serien el decret llei i el decret legislatiu. En qualsevol dels dos casos, però, la Constitució exigeix la intervenció de les Corts Generals en algun moment del procediment. Pel que fa al decret llei, és en casos de necessitat extraordinària i urgent. I en aquests casos, el Govern pot dictar disposicions legislatives provisionals que adapten o adopten la forma de decret llei. La Constitució estableix expressament, però, unes matèries que mai no podran ser susceptibles de regulació per decret llei, que serien l'ordenament de les institucions bàsiques de l'Estat, els drets, deures i llibertats dels ciutadans, el règim de les comunitats autònomes i el dret electoral general. El Govern de la Generalitat de Catalunya també pot dictar decrets llei. La vigència d'aquests decrets lleis és limitada. Són disposicions normatives provisionals limitades a 30 dies a partir de la seva promulgació. Durant aquest termini, el Congrés dels Diputats ha d'estudiar-los i decidir si els convalida o si per contra els deroga. Posteriorment, si el Congrés vol modificar-ne el contingut, els pot tramitar com a projectes de llei seguint el procediment d'urgència. Pel que fa al decret legislatiu, les Corts Generals poden delegar en el Govern la potestat de fer-ne normes amb rang de llei. En cas que el poder legislatiu vulgui efectuar aquesta delegació en el Govern, s'ha d'ajustar a una sèrie de condicions fixades per la Constitució. La norma que finalment aprova el Govern s'anomena decret legislatiu. L'habilitació legislativa s'ha de fer de forma expressa, per a una matèria concreta i amb la fixació del termini de què disposa el Govern per aprovar-lo, passat el qual caduca la delegació. Aquesta delegació legislativa està sotmesa a uns límits materials. No es pot delegar tot allò que ha de ser regulat mitjançant llei orgànica. I hi ha dues classes de delegació. La primera és, si el Parlament encarrega al Govern l'elaboració d'un text articulat, la delegació s'ha de fer mitjançant una llei de bases. O, si el Parlament encarrega al Govern l'elaboració d'un text refós que unifiqui i harmonitzi diferents disposicions normatives vigents, la delegació s'ha de fer mitjançant l'aprovació d'una llei ordinària. Pel que fa als reglaments, hem de dir que el reglament és una disposició escrita que dicta l'administració pública en virtut d'una competència pròpia.
L'article 97 de la Constitució atribueix en exclusiva al Govern la potestat reglamentària, d'acord amb la Constitució i les lleis. En virtut d'aquesta potestat, el Govern pot dictar reglaments, que són disposicions normatives de caràcter general subordinades a la llei. En virtut dels Estatuts d'Autonomia, els executius o governs de les comunitats autònomes també tenen atribuïda la potestat reglamentària en l'àmbit de les seves respectives competències. El rang que ocupa el reglament en la jerarquia de fons és inferior al de la llei, però, a més, el rang reglamentari es troba diversificat a nivell intern, atenent l'òrgan que l'aprova. L'article 24.2 de la Llei 5097 de Govern estableix que els reglaments s'han d'ajustar a les normes de jerarquia següents. Disposicions normatives que s'aproven pel Reial Decret del President del Govern o del Consell de Ministres i disposicions aprovades per ordre ministerial. Les classes dels reglaments es regulen pel seu contingut material i poden ser jurídics, si estableixen una regulació que afecta els drets i els interessos dels ciutadans i, per tant, tenen efectes fora de l'àmbit estricte de l'administració, o també poden ser organitzatius, quan estableixen normes internes de l'administració i no afecten els drets i els interessos dels ciutadans. Per la relació que tenen amb la llei, els reglaments es poden classificar en executius, si despleguen o executen una prèvia llei, o independents, quan les seves previsions no porten causa d'una llei preexistent. Cal diferenciar els reglaments d'altres actuacions del govern que tenen caràcter singular i s'emmarquen dins la categoria dels actes administratius. En general, podem dir que el reglament innova l'ordenament jurídic amb voluntat de perdurabilitat, mentre que els actes administratius no modifiquen les normes vigents, sinó que simplement les amplien. Segons el titular de la potestat reglamentària, també poden ser reglaments estatals, autonòmics o locals. Els reglaments autonòmics els preveuen els Estatuts d'Autonomia o les lleis que els despleguin. Pel que fa a la Generalitat de Catalunya, l'article 68 de l'Estatut determina que el Govern és l'òrgan superior col·legiat que dirigeix l'acció política i administració de la Generalitat, exerceix la funció executiva d'acord amb aquest Estatut i les lleis. Pel que fa al control dels reglaments, hem de dir que els tribunals ordinaris controlen la potestat reglamentària i la legalitat de l'actuació administrativa, així com la submissió d'aquesta als fins que la justifiquen. Si jutges i tribunals entenen que un reglament és il·legal en virtut del principi de jerarquia normativa, han d'inaplicar-lo. Així mateix, poden declarar-ne la nul·litat i conèixer de la impugnació d'aquells actes que es produeixin com a conseqüència de la seva aplicació. Pel que fa als tractats internacionals, hem de dir que un tractat internacional és aquell acord escrit entre un o més estats pel qual les parts signants adquireixen determinats drets i obligacions, l'incompliment dels quals dona lloc a la responsabilitat internacional davant les altres parts. En la mesura que un tractat pot establir normes jurídiques que l'Estat es compromet a complir i respectar, es converteix en una font del dret que produeix efectes interns. La recepció interna dels tractats internacionals és el procediment de conclusió d'un tractat i té 3 fases. La negociació entre els representants de les parts, que és a càrrec del govern espanyol, l'adopció i autenticació del text del tractat mitjançant la signatura del representant de l'Estat amb prèvia autorització del Consell de Ministres i la manifestació del consentiment, a partir de la qual el tractat comença a produir els seus efectes jurídics. La forma més solemne de presentar-lo és mitjançant la ratificació. En aquesta fase, el govern ja no hi intervé en solitari, sinó que la Constitució preveu la participació del cap de l'Estat i, en alguns casos, de les Corts Generals. La incorporació al dret intern, un cop ratificat el tractament, és automàtica i no és necessari transformar-lo en una norma interna. Una vegada incorporats, els tractats internacionals gaudeixen d'un estatut particular. Adquireixen força passiva davant la llei, és a dir, les seves disposicions només poden ser derogades o modificades en la forma prevista en els mateixos tractats o d'acord amb les normes generals del dret internacional. Aquesta rigidesa els confereix una posició jeràrquicament superior a les lleis.
En canvi, l'ordenament jurídic espanyol garanteix la supremacia de la Constitució, fins i tot per sobre dels tractats internacionals que s'incorporin.